Amb un temps canviant, va ploure, va pedregar i va sortir el sol, es va disputar la final a 8 de la Lliga Catalana de Flag en categoria Open. Els equips participants van ser els anfitrions, els Bucaners de Sant Fruitós, els Badalona Dracs, els Terrassa Reds, els Pagesos Black de Barcelona, els Panther East de Mollet, els Bocs d'Argentona, els Wolves Yellow de Sarrià de Ter i els Pagesos White de Barcelona. La modalitat de flag és una variant del futbol americà que juga en un camp de futbol 7, 5 contra 5, amb 4 atacs en propi camp i 4 en el contrari, com en la de contacte. Però en lloc de placatges no hi ha contacte físic, sinó que l'objectiu en defensa és treure una bandera de la cintura del contrincant. A la final van arribar dos equips que tenen una relació molt especial, els Wolves Yellow de Sarrià de Ter i els Pagesos White de Barcelona. Tenim diverses categories en la qual anem de manera conjunta, tant en categoria infantil o sub-15 amb els nens, un equip femení que també el portem de manera conjunta, hem entrat de manera conjunta, ens coneixem de sempre, hem jugat sempre en contra, i gairebé totes les finals estem ells i nosaltres, o per ells o per nosaltres, diferents categories, vull dir, ja fa anys que restem aquesta competició sana, i sí, tenim una molt bona relació. La gran final començava bé pels Wolves. Una intercepció en defensa al primer atac del partit de Pagesos i l'atac posterior els permetia anotar un touchdown i situar-se 0-6 al marcador. Però Pagesos va reaccionar. El quarterback nord-americà Teo Polanco connectava amb facilitat amb el receptor Marc Miñana, que guanyava iardes, i Alejandro De Aro, que entrava a la zona d'anotació 2 cops per posar el 12-6 al marcador. Els de Barcelona van ajustar la defensa i ja no van deixar maniobrar amb comoditat als Wolves. Carlos López ja posava el 19-6 al marcador abans del descans. A la segona meitat, els pagesos van anotar 19 punts més fins al 38-6 final. Wolf Yellow no va tornar a entrar a la end zone rival. Sincerament, amb la defensa hem estat molt bé, ens han anotat, però a partir d'aquí la defensa ha anat només cap amunt i no hem rebut cap punt més, llavors jo crec que aquí ha estat la diferència per poder jugar en atac molt més tranquils i no tenir la pressió d'anotar, perquè com que en defensa anàvem treballant i anàvem parant, doncs aquí ha estat la clau del partit. Ha hagut un moment que no teníem manera d'avançar, vull dir, ens han fet una molt bona lectura defensiva, defensivament hem començat molt bé, però ofensivament no érem capaços de passar. Ens han fet una molt bona defensa, tenen la millor defensa del torneig sense cap dubte, ens han fet una molt bona defensa i no érem capaços d'avançar. No ens sortia res, també hem anat secant-nos en que no avançàvem, pensant que no avançàvem, han menjat el terreny, han fet una defensa increïble. No m'esperava pas tan bona defensa. Ens han superat, ens han sigut molt millors. Marc Miñana, receptor de Pagesos amb el dorsal número 7, va ser escollit MVP de la final. Va anotar un touchdown i 2 punts extra, a més de sumar moltes iardes decisives que van permetre al seu equip manar amb claredat al marcador. Els Pagesos White tanquen la temporada perfecta, havent guanyat tots els partits. Un cop acabada aquesta lliga, començarà després de Setmana Santa la lliga classificatòria pel Campionat d'Espanya.